s'acaba l'estiu, comença la tardor. El cert és que no hi ha una porta que tanqui, que no s'obri una altra. Això passa exactament aquí, a la Pineda, Portofino. Tanca aquest restaurant i s'obre un altre a Reus. La poció màgica per l'èxit d'aquest restaurant és, sens dubte, la dedicació, l'atenció al client i la qualitat, òbviament. I oi, això, tot un èxit, un tancament en gran, és el que es diu. Bona nit, Ricard, bona nit. Bueno, nosaltres estem molt contents sempre. Quan no treballem, doncs quan treballem més, i sobretot quan estem recolzats d'amics, no?, i clients, que bueno, sempre ens segueixen, i avui és un dia especial perquè ha sigut una aventura nova a la Pineda. Avui tanquem, ara tenim moltes il·lusions amb reafirmar el projecte que tenim a Salou, que és el Portofino del Passeig, i el nou projecte que és el Portofino Reus, que estarem al Passeig Mata, al costat de la fàbrica, a partir del dia 6, i un local molt petitet, molt xulo, molt bonic, que està al carrer Santana 15, que és el Portofino Drinks, que bueno, és un lloc per fer copes. El cert és que quan hi ha moments que els tancaments sempre són de tristesa. Avui no és una festa entre amics, no. És un fins aviat. Sí, sí, bueno, nosaltres a Setmana Santa de l'any que ve tornarem a estar aquí, hem d'arreglar alguna coseta del local, vam obrir al juny, vam obrir corrents, ens falta alguna coseta, hem treballat bé, però l'any que ve treballarem millor, segur. Per què Reus? I què espereu de Reus? Bueno, Reus perquè és una ciutat que està molt de moda, l'oci se desvia cap allà, n'hi ha molts restaurants, n'hi ha molta oferta nocturna, i nosaltres, bueno, pues, anem a Reus perquè tenim moltes ganes de triomfar, de sentar-nos a la ciutat, creiem que n'hi ha un tros de pastís que és nostre, i anirem a buscar-lo i, evidentment, a treballar, i les coses només s'aconsegueixen treballant, no n'hi ha una altra manera. Treballant i amb una important atenció al client i dedicació i qualitat. Bueno, no, jo crec que la nostra firma, Portofino, el restaurant Pasta Pizza, aquí ho tens, nosaltres apostem per la qualitat, pel bon producte, elaborat amb les millors condicions, tenim molt bon equip de professionals, a cada camp, cuina, sala, relacions públiques, tenim gent molt preparada, amb molta il·lusió sobretot. Jo crec que no serà l'últim Portofino, jo farem més, perquè no som una franquícia, som un restaurant, i on anem treballem autòctonament, i també jo crec que se nota el carinyo a les coses. Evidentment, darrere n'hi ha un pla de màrqueting i n'hi ha gent que pensa en l'estratègia de mercat i on anem, no? Jo estic segur que a Reus donarem molt que parlar i sobretot molt que menjar. Tenim un forn de llenya que el farem servir, tenim una brasa i farem, bueno, la cuina nostra típica, amb plats de cuina catalana, amb cuina de mercat, i sobretot farem un ventall de preus perquè sigui molt assequible anar al restaurant, perquè tal com està la vida, tal com està tot, com diuen en castellà, con la que está cayendo, no? Pues hem de fer un local que sigui, que pugui, que, no que sigui, que pugui vindre tothom. A mi m'il·lusiona molt fer màgia perquè trobo que fas feliç a la gent, l'il·lusiones, i no sé, des de que sóc petit que m'ha agradat molt això. Amb 15 anys, això, qui és el teu referent a la màgia? Jo vaig començar mirant el McLari amb una caixa de màgia Borràs, però ara conec un mag que es diu Edgar i m'ajuda amb ell i parlem i m'ajuda a fer màgia i tot. On vols arribar? A la fama, o sigui, m'agradaria, però, o sigui, si pot ser sí, però de moment a mi disfruto fent màgia i espero ser així tota la vida i poder fer màgia. Quin és el truc que més t'agrada? Grans il·lusions, però no sé, de tot, m'agrada fer de tot. Escolta, però la màgia, el cert és que la màgia, tot és veritat? O sí, és només el que tu vols veure? És tot veritat. És il·lusionar la gent i que la gent s'ho cregui tot.